Bona tarda, senyores i senyors. Benvinguts una vegada més al Consell del Barri de Sants Badal. Començarem, segons el programa que tenen vostès aquí davant, primer amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Tots vostès l'han rebut a casa seva per mail o el tenen aquí, si l'han agafat i l'han llegit. Alguna cosa a comentar, a dir sobre l'acte de la reunió anterior? Algun comentari, alguna opinió? Digui'm. A la plaça Olivareta i llocs així, quan entres en un carrer estret com el carrer Canalejas, els cotxes no poden fer el gir perquè el canto, en vez de ser rom, és en àngul recte. I això es pugen a les voreres. L'altre dia em van estar a punt d'atropellar, perquè estava mirant per Canalejas, que venia un cotxe, jo volia creuar el carrer Canalejas, i em va sortir un esbarat pel darrere que baixava pel carrer d'Escandi, gira, i el vaig tindre que parar amb la mà un cop a sobre del capó. I a sobre es va emprenyar. Què tinc que fer? Deixar-me caure a terra, avisar la policia? O així, està molt mal fet. Mira, els he tret una fotocòpia i perquè es vegin com donen la volta els cotxes. Vostè està mirant per un cantó i li surt un cotxe pel darrere, per sobre, el pas peatonal, la zona peatonal, i és el que menys t'esperes, no? Si estàs a la vorera, doncs es tindria que buscar una solució. O bé fer tirar la part de la plaça una mica enrere, fer el cant rom perquè els cotxes puguin donar la volta, perquè també el 100% dels cotxes que donen la volta es fiquen a la zona peatonal, perquè és impossible fer un gir d'aquesta manera, en angle recte. No hi ha cap cotxe que faci un gir en angle recte amb un carrer tan estret. Això ho ha comentat altres vegades o és el primer cop que ho diu? Ho he dit, doncs, com tropecientes vegades. I cada vegada, en aquest últim acte ja surt. I ho he dit en diverses, eh? I no hi ha solucions. Se'n va al carrer Sugranyes, passa més de lo mismo. Hi ha la zona verda i depèn on estiguin també. Els cotxes pugen, també, al 100%. Però si els cotxes, que són a verda, que van canviant d'espai de dreta a esquerra, depèn de les èpoques, si estan a la dreta, tenen que fer el gir més tancat perquè es troben els cotxes a la banda Besòs. M'explico, no? Sí. I per pujar, tenen que pujar un metro i mig o més per sobre de la vorera, perquè és en angle recte. Més que res per saber-ho. Perquè jo ja no sé què fer, perquè el pròxim cotxe que en surti per darrere li fot una patada i que vingui la policia. Perquè aquests sustos no me'ls puc aguantar jo. Si la gent s'aguanta, doncs, bueno, jo no em callo. Si no es diuen les coses, no se saben. Ja està. Ara això tomarem nota una vegada més, i passarem nota als serveis tècnics que s'ho mirin, que a veure si es pot fer alguna solució al respecte. Això ho passarem al servei tècnic, que s'ho mirin i a veure si poden fer alguna solució al respecte. I allò que diu una imatge amb la màxima mil paraules, la foto aquesta és fantàstica, es veu perfecte. Ho mirarem. Sí, perfecte. Ho mirarem. Alguna cosa més? Digui'm. Sí, estos sants, no és Sants Badal. Sí, estos Sants Badal. Sí, el trocito que va de la calle Brasil a Portbou és Sants Badal. Però l'altre lado és el barri de Sants. I l'altre lado és el barri de Sants.
Vale, vale, vale. Aclarim que no estem en torn obert, que només és una feina de l'acte. Solament algun punt que hagués sortit a l'acte anterior. Algun punt que hagués sortit a l'acte anterior, eh? Al final... Vale. Queda aprovada, pues, el primer punt de l'ordre del dia i acceptada o aprovada l'acte de la sessió anterior. Ok? A veure, recordin... Bueno, no sé si ho... Que no marxi si volia fer un comentari, tot i que sigui de Sants. Ah, vale, vale. Hauran vist que s'ha fet un canvi de conseller entre la senyora Maria Àngels Boix, que estava anteriorment, i l'actual conseller. Joan Sanrobà, ja ho saben vostès. I és antic de la casa, ja, eh? I per supost agraeix la feina de la senyoreta, de l'Àngels Boix. Bé, passem, pues, ara farem un salt a l'acte del dia. Passem al punt número 5. Bueno, perdó. S'informarà sobre el punt 2, sobre la situació actual del barri, i després farem un salt. Moltes gràcies, bona tarda. Doncs amb acord amb el vicepresident, amb el Josep Maria, fem aquest punt conjunt entre uns breus i sobre l'activitat que s'està plantejant conjuntament, que avui ens acompanya el Jordi a l'Esplai Xiroia, sobre les activitats que s'estan plantejant a mitjans del maig. Dos agraïments, òbviament, a l'Àngels, per tota la feina, per tot el carinyo que li ha posat i pel treball conjunt que hem fet fins ara i que des d'altres llocs, però que segur que seguirem fent, per la dedicació al barri. I també, òbviament, al Joan, saludar, que no ha marxat i no... aquí estava, ara a la taula, però estava també a l'equip. I a la Fundació Sierra i Fabra, com sempre, doncs, també per agrair que ens han cedit l'espai, ens han facilitat l'espai per poder celebrar el Consell de Barri, donar la benvinguda a tothom i agrair la presència. Volia comentar només tres temes abans de donar-li la paraula al Jordi, que a més crec que porta bones notícies i que és una cosa bona i positiva pel barri. Dir que l'última comissió de seguiment, bueno, a l'últim Consell de Barri vam fer una mica de toc d'atenció, no? Doncs animant a la participació, perquè els consells de seguiment surten temes interessants, alguns fins i tot els resolem abans o després dels consells de barri, que són preguntes molt específiques, doncs, perquè va l'equip tècnic, explica temes d'obres, però també la comissió de seguiment és la que decideix i impulsa els temes que es tractaran al Consell de Barri. Per tant, a l'última comissió de seguiment i amb aquesta crida de participació, i agrair també al vicepresident, va ser més nombrosa, recordar, doncs, que és un espai important, i per tant, qui vulgui, qui es vulgui sumar amb l'àrea, amb els tècnics, amb nosaltres mateixos, per tenir el mail i tenir les convocatòries de la manera més fàcil perquè tingueu la informació. Comentar, n'hi havia planificat, com sabeu, un punt verd a la Rambla Badal. Aquest projecte s'ha quedat aturat. Dic que de moment no n'hi ha un espai alternatiu, o sigui que de moment no s'està plantejant el punt verd. En tot cas, si es torna a reprendre el tema, es farien els espais de participació. De moment, com deia, es van aturar... A la Rambla Brasil, he dit Badal, a la Rambla Brasil. De moment estan aturades i no hi ha un altre emplaçament alternatiu ara mateix al barri. De fet, hem continuat per l'altre punt verd que estava planificat, però ja pertoca un altre barri, per tant aquí no hi ha novetats, més que es van acabar aturant aquestes obres. Les que sí continuen els treballs d'obres són el CAP, que com sabeu s'ubicarà, doncs, al carrer Roger. La previsió continua de finalització de l'obra a l'estiu d'aquest any. Òbviament després s'ha d'equipar el servei i s'ha de passar a mans de qui gestionarà en aquest cas aquest equipament de salut, i les obres continuen. Esperàvem finals d'any, però no, clar, ha de passar mans a l'Institut de Salut, el Català de Salut, a l'ICS,
s'ha d'equipar, en principi finalitzar les obres, que és el que controlem més directament des del districte, a l'estiu del 2018. Esperem doncs, que al setembre l'obra estigui acabada. No, com... No. Sí, vam quedar que podíem plantejar el tema en un Consell de Barri, amb l'obertura del nou CAP. No es va decidir en quin Consell de Barri a la Comissió de Seguiment i, per tant, quedaria pendent d'entomar-ho en el següent. També comentar que n'hi hauran dues sessions, el 2 de maig de 10 a 12 i el 3 de maig de 7 a 9 d'educació canina per tenidors de gossos aquí a l'Olivereta. Com sabeu, dins del programa en temes de responsabilitat de persones que tenen animals de companyia es farà difusió prèvia, només volia comentar-ho. També van sortir algunes queixes a l'últim Consell de Barri que hem traspassat a neteja, perquè en particular es demanava un reforç a Begur i al carrer Begur i entorns. S'ha demanat un reforçar el servei de neteja. Segur que després al torn obert poden sortir molts més temes, però avui, entre d'altres, volíem plantejar el procés participatiu del pla d'equipaments, com estem definint una mica a mig i llarg termini els equipaments que tindrem a aquesta zona, no només en aquest barri, sinó també a Font de la Guàrdia, a la Bordeta, a Sants, a Hostafrancs i a Sants Badal. I avui expliquem una miqueta com anirà. També com entomem el procés participatiu de la plaça Olivereta. Com sabeu, ja n'hi ha molta feina feta. Per tant, comptar amb els actors, amb les escoles, amb el veïnat que ja ho ha estat treballant, i plantegem algunes sessions per poder acabar de definir-ho. I passo al punt 5, que teniu a l'ordre del dia ara, perquè el Jordi també pugui marxar, que tenia una altra reunió, i ens expliqui una mica quina feina s'ha fet des de l'últim Consell de Barri i quines activitats es plantegen de manera conjunta en el barri de Sants Badal per el proper mes de maig, que ja és el mes que ve. Els de tinença, a 2 de maig de 10 a 12 i 3 de maig de 7 a 9. Gràcies. Soc el Jordi, vinc de la ciutat d'Esplat Xirolla, però vinc com la comissió que hem estat creant la festa de la primavera, que es celebrarà el 11, 12 i 13 de maig. Ah, perdó. Es celebrarà el 11, 12 i 13 de maig, que cauen divendres i sabte diumenge, i ho celebrarem on estava el mercat quan es feien les obres, aquí a Rambla Badal. I us volem començar divendres amb una actuació dels alumnes de l'Institut Lluís Vives, a les 5. Després fem una actuació de Zumba, que faran actuació pues, ensenyant, i després classe també. Després tenim un concert que organitza l'entitat Jatxera, que està just aquí al costat, i després un concert que organitza Escues, que és un grup escolta que està just també a la parròquia de Mare de Déu dels Dolors. Llavors dissabte comencem a les 11, que organitzem Xirolla, que és Xivarri, que és la festa que fem al barri cada any. I a la tarda fan escues, fan el Mercat de Calaf, que és una activitat semblant en què fan tallers per infants i obert al barri. I a la nit fem concert, fins a les 12, a la 1, no molt tard. I diumenge fem concurs de barbers i peluqueria. Després fem flamenc, com es diu? Exhibició de trapeci, i finalment acabem amb un bar molt popular a les 12. Ai, a les 2, perdó. I... és possible, encara s'està... però segurament es pot fer. Llavors era això, presentar el projecte que hem estat fent des del novembre, que vam venir jo i la Laura a proposar el tema, i això, o sigui, què s'ha fet, no sé si... Molt bé.
No, res. Jo també vinc com a component de la comissió que hem estat treballant en tot aquest tema. Em dic Núria Prunés i soc la directora de l'Institut de Lluís Vives. Aleshores, res, animar-vos a participar perquè hem intentat doncs, que aquests tres dies de festa de primavera doncs, fos una mostra de tot el que es fa en el barri de Sants Badal. I veieu que hi ha col·laboració de diferents entitats, tant d'esplais i caus, com de l'Institut i també comerços, no? Les perruqueries i els barbers del barri, les escoles de dansa, de flamenc i altres entitats que també estaven disposades a col·laborar però que aquest any no hi ha hagut manera d'encabir-ho i de coordinar-ho tot, però que realment hi ha molta gent amb moltes ganes de que això surti bé i per tant us convidem molt a que participeu i que convideu també els veïns i veïnes, no? Que vinguin i que comparteixin aquests dies amb nosaltres. Sí, 11, 12 i 13 de maig. És de divendres a les 5 de la tarda, comencem amb l'actuació del grup de teatre de l'Institut i acabem diumenge al migdia amb el vermut. Davant, a la zona davant del Lidl, per entendre'ns. No? Entre el carrer Casteres i el carrer Canalejas. Casteres i Canalejas, aquest tros aquí de... Sí, aquesta zona de Sants Badal, sí, fins a aquest trosset d'aquí, sí. Sí. Si algú té algun dubte més, si no, pues continuem. O sigui, la idea és organitzar les festes de la primavera per primer cop. Si va bé, els anys posteriors anirem ajustant, millorant i arreglant mica a mica els fallos que pugui haver. Aquest any serà el primer cop. Es té que veure com sortirà. O sigui, es faran postres grossos que es posaran a les cantonades o a les... i es faran tríptics petits. S'informarà àmpliament a tot el barri. S'informarà àmpliament. Llavors, es té que veure com serà la col·laboració, si la gent hi anirà, no hi anirà, a veure com anirà la cosa. O sigui, la idea és aquesta. Llavors, ja ho veuran vostès amb el programa, estem acabant de detallar com seran aquests tríptics. El vermut popular seria el diumenge de 10 a 12 i se'n cuidarà en principi el precafé. I estem negociant com iniciar tot això, tal i qual. La idea és pues, replegar, que hi hagi allà el màxim de gent possible pues, per fer un fi de festa el més ampli, amb la màxima gent possible que pugui vindre. I això, la idea és aquesta. Fem la per primera vegada a veure com anirà. Esperem que vagi bé, esperem. Hola, sóc Ivan, en representació del Club Esportiu Mediterrani. Nosaltres anem una mica tard, però n'hi ha la possibilitat de participar d'alguna manera? Sí, crec que sí, encara queda una reunió. Perquè nosaltres podem participar en activitats de dansa, com activitats per nens o qualsevol tipus d'activitats. Perdó, demà a aquesta hora, aproximadament, sobre les 7 de la tarda, ens reunirem aquí mateix o aquí a la vora. El dimecres de la setmana que ve, sí, perdó. Perfecte. El dimecres de la setmana que ve ens obrirem ja per tancar tots els flecos. O sigui, que està tot, perquè s'estigui tot lligat. Inclús s'imprimiran, el que hem dit que es té que imprimir, es donarà el vistiplau per imprimir i que no hi hagi cap o sigui, anomalia de cap classe. Llavors doncs, pot vindre i a veure que si abans de tancar-ho, què poden fer. Perfecte. Hola, jo soc Mariona Sanfeliu i vinc en representació dels voluntaris que cuidem dels gats ferals que hi ha a la zona del que s'està construint el CAP, la colònia Felina Feliç, i ens havíeu comentat a una anterior reunió que hi hauria un espai tipus paradetes per poder posar les entitats productes o informació. Estic acabat de programar això, eh? Sí. Primer van dir que sí, que vindrien parades, però després van dir ojo, que no sigui paradetes. Primer van dir que vindrien, que faríem igual que quan fan els sants, que vindrien paradetes per vendre formatges, coques i tal, igual, però vull dir que això s'ha d'acabar de lligar. No, segur no ho sabem.
I abans, el tema de posar, el tema de posar un estant o una paradeta pel tema aquest dels gats, es té que acabar de lligar. Val, gràcies. També, senyors? Vinga, gràcies. També totes aquestes qüestions són obertes. Sí. Sí, dimecres següent a les 7:30. Si algú vol venir, doncs està invitat a vindre. O aquí o a la vora, o aquí o al Xera. Un dels dos puestos. Porta per porta, o sigui... El tercer punt de l'ordre del dia és el procés participatiu. Pla d'equipaments, a Font de la Guatlla, la Bordeta, Sants, Hostafrancs i Sants Badal. El Javier i la Núria. Hola, bona tarda. Nosaltres som Lucía i Javier, que venim de la cooperativa Raons Públiques. Som una cooperativa d'arquitectes que treballem en temes de participació ciutadana. Llavors, el que estem acompanyant a l'Ajuntament, bueno, al districte de Sants-Montjuïc, en la redacció d'aquest pla d'equipaments de la zona centre de Sants-Montjuïc. La primera cosa que hem de saber és de què estem parlant, de què és aquest pla d'equipaments. La informació que no sé si tots teniu, però que hem tractat de repartir a l'entrada, no sé si els que heu vingut al final l'heu agafat, la podeu agafar si no a la taula o al carrito aquest tan peculiar. Aquí està una mica recollit o resumit el que explicarem avui. La idea és poder fer una planificació dels equipaments, no només del barri de Sants Badal, sinó dels 5 barris que li diem la zona centre de Sants-Montjuïc, que és Sants, Sants Badal, l'Hostafrancs, la Font de la Guatlla i la Bordeta, planificar aquests equipaments amb un horitzó d'uns 10 anys vista, a mig llarg termini, de manera que es puguin buscar complementarietats no només entre els diferents equipaments, doncs entre els de salut o els d'educació o els esportius, sinó també entre diferents territoris. No? Perquè si bé és veritat que administrativament vivim en un barri, gairebé tots nosaltres fem servir espais d'altres barris. Llavors el que és important és poder tenir tot això en compte a l'hora de tenir una planificació més eficaç i més eficient dels equipaments. Però és important tenir clar de què estem parlant, què estem planificant, què són els equipaments. És una cosa que tots fem servir gairebé cada dia, conscient o inconscientment, però és important pensar que són una de les peces claus a l'hora d'estructurar la ciutat. No? La ciutat la podem explicar una ciutat des del teixit residencial al que se superposa el sistema d'espais públics, que és tot el que té a veure amb carrers, amb places i amb parcs, i el sistema d'equipaments, que és tot això que dona servei a la població per poder tenir unes condicions de vida adients. No? Els equipaments poden ser de titularitat pública o de titularitat privada, com sembla on estem aquí avui, és un espai que dona un servei a la comunitat, però que no és propietat de l'Ajuntament, i es caracteritzen per estar dirigits a una població específica, com poden ser gent gran, o infants, o jovent, i per donar un servei específic. No? Pues el Centre Esportiu Mediterrani és un equipament esportiu, per exemple. El que dèiem, no? Que aquest pla d'equipaments el que permet o el que pretén és tenir una planificació integrada, integral i a llarg termini de tots aquests 5 territoris i de tots aquests tipus d'equipaments. Normalment es fan, o fins ara, el que és més habitual, és fer plans específics per cada tipus de servei. El pla, per exemple, no? la Conselleria de Salut té un pla pels equipaments de tot el que té a veure amb salut o els CAPs, no? Però el que és més interessant és veure d'aquesta manera com es poden buscar les diferents complementarietats entre tots. Això és el que dèiem dels territoris sobre els que es treballa. Ara, per exemple, s'està acabant de redactar el pla d'equipaments del Poble Sec. També hi ha un pla d'equipaments de la Marina.
però l'interessant d'aquesta manera d'abordar-lo és buscar complementarietats entre territoris que estan molt a prop i que són molt, que són molt complementaris. I, perdoneu. Vale. Llavors, el punt en el que estem ara, que està una mica també resumit en el document que teniu de com està la planificació, el que s'ha fet fins ara és veure què tenim i d'on partim. I per això es parteix de tres tipus de tres tipus d'informació. D'una banda, de totes aquelles demandes o reivindicacions o anhels de la ciutadania que ja s'han recollit en diferents espais, perquè el que no anem a veure és començar de zero i anar a preguntar a la gent què vol quan ja està molt, molt treballat. De què és el que està funcionant ara, què és el que existeix i com funciona, que són els equipaments que hi ha i de quina manera aquests equipaments compleixen o no els requisits o els estàndards habituals per cada tipus de servei, i aquests equipaments que estan en projecte, aquests espais que estan qualificats com a equipament però que encara no estan desenvolupats, o projectes com el que parlàvem ara del CAP, que ja s'estan desenvolupant i que d'aquí a un poc temps donaran un servei. Llavors, el punt de partida, no, avui no explicarem tot, el que us estem fent és només 5 cèntims d'en quin punt estem, i després Lucía us explicarà de quina manera podeu participar o podeu contribuir més propositivament. Avui és sobretot informatiu. El punt de partida és aquest. Aquest, que és el document que teniu, és on estan recollides aquelles demandes que es van recollir al Pla de Futur l'any 2010, que m'imagino que molts de vosaltres encara el teniu present. Demandes que es van recollir al Pla d'Actuació de Districte, que es va fer fa 2 anys a l'inici de mandat. Totes aquestes demandes, algunes de les quals fins i tot ja estan en procés d'execució, són les que tenim recollides en aquest mapa que us hem adjuntat. D'altra banda, tenim... aquí el que podem veure aquí és com una mica de concentració d'on són els punts més calents, no? Que, per exemple, pues, Can Batlló o la Magòria són aquests espais en els que més concentració tenen de reivindicacions de diferents tipus. ¿Vale? Això és una altra informació que s'ha recollit a l'últim Consell de Barri. No sé si tots vosaltres vau venir, però es va passar una petita enquesta de quins equipaments pensàveu o creieu que són més necessaris, tant pel que fa al tipus de població, que aquí veiem que a Sants Badal es considera que el que més necessitat hi ha són equipaments per a gent gran i per a infància, que si comparem amb la resta de barris, veieu que també a Hostafrancs, també a Sants, es considera que falten equipaments per a gent gran. I l'altra pregunta que es feia era quins àmbits, no? Es va reclamar més equipaments de salut, de serveis socials i d'esport per aquí, per Sants Badal. Per a la resta de barris, a Hostafrancs, a Sants, sortien temes de cultura, o a la Bordeta també en temes d'esport, molt relacionat amb el tema de la Magòria. Això són les enquestes... No, perquè la zona verda no entra en aquest pla. Aquest pla no toca els espais públics, toca només el totxo, diguem-ne, els equipaments construïts. ¿Vale? Això és pel que fa a les reivindicacions o a les reclamacions. Pel que fa al que ja, el que ja existeix, el que ja tenim, s'ha fet tot un inventari dels gairebé 200 equipaments que existeixen al territori, tenint en compte no només la zona de treball, sinó també l'àrea d'influència, que són aquests altres barris que estan al voltant, que també s'han de tenir en compte a l'hora de considerar quin servei donen a la població. Llavors, el que s'han recollit són aquests 200 equipaments a l'àrea d'intervenció, gairebé 100 a l'àrea d'influència, organitzats en aquestes categories, són el que es diu els àmbits. Per a cadascun dels àmbits s'ha vist on s'ubiquen, de quin tipus de serveis tracta, si és d'una biblioteca, si és un equipament de salut, si són equipaments d'educació. Aquí no els anirem veient, però la idea és, no ens pararem en tots, però la idea és recollir què està funcionant, quin servei dona, i en funció dels estàndards que hi ha
o bé de manera legal o bé de manera orientativa es recomana per a cada tipus de, per a cada tipus d'equipament. Per exemple, per una biblioteca es considera que s'ha de tenir X número de llibres i X número de puestos d'estudi per cada tants ciutadans. No? I llavors s'ha mirat i s'ha comprovat com responen a aquests criteris i llavors, d'una manera més o menys resumida, sí, uno más. Aquí tenim com els equipaments que no, o sea, que segons aquest estàndard no compleixen els estàndards que es recomanen per a aquests tipus d'equipaments, ¿vale? Això és, insisteixo, és només per donar-vos 5 cèntims, que això ho mirarem amb calma en les diferents sessions que tindrem. I per últim, el tercer tipus d'informació amb els que es treballa és els projectes o que estan en marxa o els solars que encara no estan desenvolupats i però que la normativa urbanística qualifica com a equipaments. Aquí no es veu molt grans, però fent així una mica per sobre, es veu que tenim, bueno, a tota la zona de Juan de Sada, que serà un gran pol d'equipaments, que encara en queden zones per assignar, tot i que ja algunes d'elles ja estan en construcció, encara queden superfícies per decidir a què es dedica. El tema també de Can Batlló, el tema de Magòria o la parcel·la de la carrer Diputació allà a Hostafrancs, que també tindrà una àrea destinada a equipaments. Llavors, amb tots aquests ingredients, la idea és arribar d'aquí al juny a una proposta que permeti identificar el que vosaltres entre tots considerem que es necessita, quins aspectes tècnicament no estan coberts i quines oportunitats es té per poder fer una planificació econòmica a 10 anys que garanteixi que aquests estàndards que no es compleixin ara es puguin arribar a complir. I ara Lucía us explica temes més operatius i jo ja acabo con... Muy bien. Bueno, gracias, Javier. Bueno, disculpar toda esta información. Sabemos que no es fácil recibir tanta información de una vez. Pero bueno, como ya se ha dicho, esta es como una información de base que queremos seguir trabajando con los vecinos y las vecinas en los barrios durante el proceso de participación que se ha empezado hace un mes. Bueno, ya hace un par de meses. A ver, os explico... cómo está estructurado esto del proceso de participación. Hay tres fases sucesivas. Hay una primera fase donde estamos ahora, que casi la estamos acabando, que es la fase de identificación de necesidades, que es un poco lo que has explicado, Javier. Toda esta información que le hemos trasladado a unos mapas para que se pueda entender mejor viene del inventario, de un balance de necesidades que se ha ido produciendo y también, pues... hemos añadido información buscándola en el plan de futuro, en el plan de actuación de distrito y también a través de espacios con técnicos de distrito. La segunda fase es ya la fase de construcción de propuestas, en la cual entraremos en el próximo mes y luego acabaremos con la fase pues, de retorno, donde explicaremos las conclusiones. Si pasas... Vale, estas tres fases están acompañadas siempre por dos otros tipos de espacios, que es un espacio virtual, que es la página web del Ayuntamiento de Barcelona, que es el Decidim, donde hay un espacio de este proceso de participación donde toda esta información está colgada. También ahí se presentan las próximas sesiones y es como la idea de facilitar y también proporcionar información directa a los ciudadanos. Y otro espacio muy importante de la comisión de seguimiento, que ya hemos hecho dos sesiones, donde están presentes unos cuantos ciudadanos de todos los barrios y también de ámbitos diferentes. Está el vicepresidente del Consell de Barri, está el Jordi Suñé, que lo veo ahí en última fila por deporte, y son personas que nos están ayudando porque nosotros entendemos de participación, pero no tenemos el conocimiento directo del territorio. Entonces, en estas reuniones nos hacen el feedback, nos ayudan a mejorar en cada momento las informaciones que os facilitamos. Y es un poco la estructura, pero ahora lo importante es, que por eso estamos aquí, explicaros cuáles son los próximos espacios donde podéis venir a participar. Si pasas, vale. Entonces, como decía, nosotros estamos ahora acabando la fase de detección de necesidades con la idea ya de empezar, gracias a toda esta información, a crear propuestas.
Y tenemos diferentes ámbitos, bueno, reuniones que queremos hacer. Una primera, a la cual estáis todos invitados, es una mesa redonda, que esa es como más un espacio, otra vez, informativo, donde hemos invitado pues, personas del ámbito académico o también personas que tienen experiencias en gestión de equipamientos de otros distritos, porque nos den como su opinión, nos abran un poco la cabeza y nos permitan pensar en clave de futuro lo que se puede hacer con los equipamientos. Esta es una sesión que se llevará a cabo al final de abril. También deciros que si nos dejáis vuestros contactos en la hojita que tenéis, toda esa información os llegará por correo electrónico o de la manera que nos habéis pedido que llegue. O sea que si ahora no presentamos la fecha, la idea es que enviarlos mediante mail o por teléfono. Luego, después de esta primera mesa redonda, se abrirán lo que llamamos los grupos de discusión de cada barrio. Como habéis visto, el plan de equipamiento tiene que ver con 5 barrios, pero entendemos que es interesante que cada barrio tenga un espacio por reflexionar sobre sus propias necesidades y ya empezar a trabajar en clave de propuestas a escala de barrio. Y esto, en este caso, el grupo de discusión de Sants Badal se llevará a cabo en este mismo espacio el 7 de mayo a las 6:30. Repito, os pasaremos la información, pero es el 7 de mayo a las 6:30, está confirmado. Claro, nos interesa que vengáis a este espacio para aportar vuestro punto de vista y vuestros conocimientos. Y toda la información que hemos visto ahora pues estará presente en estos espacios. Y además la vais a recibir por correo electrónico y la podéis analizar de forma previa. Luego, eso será en mayo, serán los grupos de discusión y el final, mayo-junio, se harán actividades también en el espacio público porque entendemos que también hay que llegar a los ciudadanos de a pie de carré. Bueno, una de las cosas que estábamos comentando antes con Javier era la posibilidad, igual que en la misma fiesta de primavera, pues estar presentes con un espacio ahí de forma de aprovechar este evento, que también entonces semana que viene creo que nos autoinvitamos a la reunión. Entonces justo buscar en los barrios fiestas o elementos, bueno, reuniones donde podamos llegar al máximo de la población y en particular si hay población joven, pues además es importante. Y luego, con toda esta información, hemos dicho, listado de necesidades, empezar las propuestas, ya se harán unos últimos 2 talleres donde se priorizarán, porque también entendemos que hay que decidir entre todos y todas cuáles son las prioridades en este territorio y ahí pues será la idea de, con esta información, construir el plan de equipamientos. No sé si ha quedado claro. Nosotros vamos a estar aquí en el Consell de Barrio hasta el final. También, si hay alguna duda, podemos estar ahí resolviéndola al final y recibiremos todas las hojitas. Si hay alguna pregunta… Si sois vecinos a título individual, no pasa nada. O sea, estamos aquí que sí, no hay ningún problema. Bueno, yo soy la Lucía, él es Javier, somos de una cooperativa del Poble Sec que se llama Raons Públiques y acompañamos el distrito en el proceso de participación. Raons Públiques, sí. Res, només, acordeu-vos que és important que us apunteu al full que us hem donat perquè així us podem enviar la informació abans, com heu vist és bastant densa i estaria interessant de poder, que tingueu temps per poder mirar-la amb calma a casa. Per això us demanem les dades de contacte per poder-les enviar. Perdó? Ahir al sortir en aquest carrito tan simpàtic que té l'Ajuntament us la recollim quan sortiu. O a la taula, sí. Gràcies. Passem al proper punt, que és el punt número 4, inici del procés participatiu de la plaça Olivereta. Joan Sant Romà. Bé, bona tarda.
el tema aquest que m'ha tocat avui presentar diu inici de procés participatiu a la plaça Olivereta. Més que inici, jo diria que és continuació, perquè des del principi del mandat ja es va posar sobre la taula la necessitat de que hi hagués un canvi, i no solament estètic, sinó un canvi d'usos o de treballar sobre la plaça Olivereta. Com ja s'ha fet una part d'aquest procés, ja sabeu que es va fer també un primer sondeig fa uns anys, després hi ha un treball d'unes alumnes de l'Institut Lluís Vives on van recollir moltes enquestes, unes de 200 persones valorant la plaça de l'Olivereta i com havia de ser i com podia canviar. Tenint en compte també això, ara hi entrem en una altra fase una miqueta més oberta, que és la oberta i accelerada, per dir-ho d'alguna manera. Hi hauria la presentació aquesta, avui, aquesta una presentació i informació sobre que el que es vol fer, millor dit, no el que es vol fer, sinó que ens plantegem de debò els canvis que vulgui el veïnat de la transformació de la plaça, i després hi ha tot un seguit d'activitats participatives que això ha de culminar després en poder donar, tenir una informació per poder elaborar un projecte o un avantprojecte que satisfagui a tot el veïnat i que ens sentim també copartíceps de que s'ha pogut organitzar un espai públic com és la plaça Olivereta. Així, el dia, ja continuo amb el que hem dit abans, ara també hi ha tot un calendari, el dia 18 d'abril, a les 18:30, 18 d'abril, es farà una visita de l'espai amb tècnics i una sessió de diagnosi veïnal. El dia, repeteixo, 18 d'abril a les 18:30. Això suposo que quedarà penjat en algun lloc. No? Es farà un cartell. Una visita on s'intentarà identificar les necessitats, els usos, propostes i millores que cal assolir amb la reforma. És evident que tot el que ja es té fet serà sumar més coses, no per començar de zero. El maig-juny es farà una sessió de contrast de l'avantprojecte, una sessió de treball a partir de l'avantprojecte de reforma de la plaça. O sigui, de totes aquestes informacions es presentarà un avantprojecte i hi haurà una sessió a un lloc determinat d'aquí del barri, on es treballarà sobre quines són, quines és les propostes que hi han sobre la reforma. I el juliol, o sigui que ho tenim bastant a prop, el juliol del 2018 tindrem o haurem de fer la sessió de validació de l'avantprojecte. És a dir, que totes les parts, tots els que han participat i el veïnat decideixi si aquell avantprojecte és vàlid o no és vàlid. A partir d'aquí s'iniciaran els treballs tècnics de redacció del projecte executiu. O sigui, una cosa és l'avantprojecte i el projecte executiu. I aquí m'haig de parar, perquè en el projecte executiu vol dir es redacta, però després s'ha de fer. I dic, em paro aquí, perquè de què dependrà que es pugui fer o no es pugui fer? Doncs dependrà dels pressupostos i dependrà també de com està tot el procés, sobretot de pressupostos. No? Bastolviu, la pregunta diu, bueno, quan tindrem la remodelació de la plaça de l'Olivereta feta? Doncs no podem en aquests moments dir-ho. El màxim que podem dir és que pressuposem que en el juliol tindrem un avantprojecte i comencen a elaborar-se el procés
aquest de projecte executiu. Dir que d'aquí un any tindrem la remodelació feta seria enganyar. I dos anys també, perquè no ho sabem. Aleshores, aquest llistat d'aquí, d'aquests dies, sortirà amb unes convocatòries, amb uns cartells. Esperem que hi hagi més cartells que la convocatòria que hi ha hagut avui, perquè hi havia alguns carrers del barri on no hi havia cartells. També m'ho estalvio la pregunta, perquè també jo també ho he comprovat. I aleshores, bé, és això, suposo que tindrem la informació quan correspongui. I ara, si el Gerard vol dir... Jo volia fer una pregunta. Hola, sí, un aclariment. Bueno, jo soc el Xavier Ferrer, conseller tècnic. Bueno, dic que el procés l'ha explicat molt bé. La part final jo faria algun matís, i és que per aquest mandat sí que és cert que el PIM, no, que és el pla d'inversió, ja està repartit entre totes les obres i per tant no hi hauria PIM per aquest mandat per poder fer aquesta obra. Bueno, podem veure si podem rescatar alguna cosa, però és difícil. I en tot cas, el que sí que és veritat, i així funciona l'Ajuntament, i és que quan tu has desenvolupat un executiu, que és el que plantejava el Joan, quan tu ja has redactat un executiu, lo normal és que el següent pressupost ja s'incorpori, perquè és un projecte que està a punt per poder ser ja licitat i per tant invertit. O sigui, ja hi ha una inversió molt, molt certera ja al respecte. El que el Joan intentava insinuar, entenc jo que nosaltres com a govern hem de veure, no, la segona legislatura, el govern que hi hagi, doncs, si estarà en condicions de poder invertir en això o no, o tindrà aquesta prioritat o no. El que sí que sabem per experiència és que quan hi ha un projecte executiu elaborat, normalment es du a terme, perquè bueno, permet fer justament aquesta dotació de pressupost i invertir-hi. Per tant, ens aniríem, jo crec, a veure obres a plaça, doncs, un any i mig, dos, i jo crec que no més. L'últim punt és torn obert de precs i preguntes. Torn obert de paraula. Teníem la de la veïna que abans ha fet una intervenció i no ha pogut. No va ser la primera, perquè ens en recordem que abans no ho vam fer-ho perquè... Però és que no tocava en aquest barri. Era del torrent de Torrent. No, però apuntem i ja està. Sí, perquè el Consell de Barri de Sants es va fer. Digui-ho i apuntem. Que ens digui. Doncs. Ja que ha vingut. I si us plau, el torn obert, si poden dir el seu nom, perquè prenem acta. Abans de les seves intervencions. Sí. Gràcies. Mira, em dic Montse Andrés. Que és al costat de Can Mantega. Han fet la redemolada de la plaça, no? Ho han fet molt bé, però tenen una vorera que sembla no arriba al metre d'amplada i a sobre no té nivell. I quan passes una cadira de rodes és patètic. Cotxets, vianants, i clar, hi ha dues finques que donen aquest carrer que està entre Violant d'Hongria i Melchor de Palau, em sembla. Són 50 pisos, no sé com dir-ho. I clar, ja hem donat al Consell de Barri, hem anat allà a l'Audiència d'Hostafrancs i ja hem donat un escrit demanant-ho. Si pot constar aquí, millor. Ja està. A veure si podríem fer alguna cosa, perquè clar, enfront de l'església han fet una pista de patinatge i nosaltres res. Bona tarda, soc Francesc Isern i faig referència al tema que la Laura ha dit, que el punt verd estava aturat.
Bé, no és exactament així. Primer es va aturar el punt verd, posteriorment vam tindre una reunió a l'Ajuntament, va dir que es posava el comptador zero i que es taparia, cosa que ja s'ha fet, i que en un plaç de dos mesos i mig, com a molt, reposarien el mobiliari urbà, és a dir, els arbres que van treure, els bancs, vull dir, les rajoles, ho deixarien tot igual que estava. Voldria saber realment quan es deixarà tot com estava abans. No, no, jo dic que el que no serà és que estigui aturat, vull dir, està... L'obra està tapada ja en una segona reunió que vam tindre amb l'Ajuntament. Va dir que el comptador es posava zero, vol dir que no es feia res, i que tinguéssim paciència un parell de mesos perquè reposarien llavors el mobiliari urbà, els arbres que van treure, els bancs, etc. No? Voldria saber quan ho tenen previst deixar-ho com estava. Gràcies. Em dic Montserrat Bessolí i la meva pregunta és si seria possible arreglar la rambla que han fet a Nova, perquè quan plou allò són bassals d'aigua. La passarel·la que va de la rambla a l'ascensor, allí no es pot passar, està ple d'aigua. I de la part dels nanos, sí, de la part que hi ha lo dels crios fins a Riera Blanca, pues más de lo mismo. És l'accés a l'ascensor. A l'ascensor que baixa al carrer Antoni Campany con Rambla Badal. Bueno, i a dalt de la Rambla també. Bona tarda. Soc veí del carrer Bonsoms, número 1. Aleshores, veig que tots els carrers que van cap a les compres, el gasto i, diguéssim, el capitalisme, van de conya cap al mercat de Sants. Em sembla perfecte. Però el carrer Bonsoms i alguns que anem cap amunt és un carrer que està ple de cargues i descargues. Sembla que estem abandonats allí. Mira, allí, com que estem a la frontera amb Kevin Costner ballant en llops, estem a la frontera amb el que és Riera Blanca, que em sembla molt bé, vull dir, Hospitalet també tinc família. Però clar, veig que és un carrer que com que no té trànsit com és carrer Escandi o Sugranyes, que allí hi ha molt trànsit, es podia fer alguna cosa perquè aquest carrer sigués una miqueta més agradable de passejar. No sé, és una proposta. Sí, tindre una miqueta més de vida, la veritat. Hola, sóc en Josep. Volia fer un comentari. El Mediterrani, el club esportiu, tota la façana està feta degradada completament, un 100%. I sobretot el carrer, tocant el carrer Bacardí, amb Sugranyes, allò és un com, perquè està tot ple de coloms a dalt, que s'acauen a sobre el cap morts. Allò és fastigós. No pots anar per aquella vorera, perquè surts tot empastifat de porqueria, de merda, de merda de coloms. Però està fastigós. I tota la vorera, tota la façana està deixada. Surten totes les rajoles trencades d'això, que tens que anar en compte, perquè una rajola pots un cop i et fas mal. Però que aquelles estan totes escardades i trencades. Allò és com si fotessis un cop allí, et obres com amb un ganivet. Què passa? Que no s'arregla allò, amb els anys que porta deixat i totes les... a dalt de tot, tot en... estan amb això perquè no caiguin les coses en xarxes agafat. Però porta anys i anys així. I el carrer Bacardí està fet una porqueria. Però tant costa netejar les coses i deixar-ho en condicions. Hi ha un litigi entre l'Ajuntament i el club a veure qui ho paga o com es fa. Però els veïns ho tenim que pagar, això. Perquè ho paguem, no pots anar per dir. Fa fàstic. Després volia dir, jo és que parlaven dels equipaments... A aquest barri no hi ha equipaments, ja no dic places ni tot, sinó serveis per a les persones, de fer tallers del que sigui. No hi ha res. Jo m'estava mirant el mapa aquest que hem donat i jo he vist que hi ha dos punts.
al col·legi Lluís Vives i no sé qui més hi vist. I tot el més està dalt, que és el que estan fent ara nou. Tot el més no hi ha res. Quan dic equipaments, per un general, de tot. No hi ha res. I mires cap a la part de Sants, mires la Bordeta, mires tot i allò està tot de punts marrons. Estava mirant jo en aquest paper que ens han donat. Què? Jo no soy envidioso. Jo soy equánime, me gusta ser equilibrado. Que és molt difícil, eh? Què? Gràcies. Jo sóc Mariona, sóc veïna d'aquí de Badal i només volia comentar que des de que s'ha fet la remodelació del carrer Casteràs amb Sugranyes, aquest creuament de carrers, s'ha anivellat les voreres, cosa que és positiu per les cadires de rodes, els cotxets, però no s'ha marcat gens clar el que seria el pas de zebra d'abans. I els cotxes que venen de Casteràs venen molt ràpid i, com aquell qui diu, frenen quan ja s'han menjat la persona que estigués baixant el carrer Sugranyes o pujant. I més d'una vegada frenen quan ja t'han vist. Per tant, jo crec que només pintant un pas de zebra més clar, primer farien la primera parada i després avançarien per poder fer el creuament. Però m'he trobat ja bastants casos de que venen molt ràpid i ja estan ficats damunt del creuament. Hola, bona tarda. Em dic Antoni García i primer volia felicitar-vos perquè teniu molt bones paraules i molt bons projectes, entre cometes. Primer, recolzar el senyor dels coloms, que això és una vergonya. Hi ha mils de coloms. Estan sentats els avis aquí a la plaça i passen els coloms a cents. Recolzar la senyora del pas de peatons, que té tota la raó. Però ara vull gravar la conversació que vull tindre amb la regidora, perquè el carrer Casteràs l'han arreglat molt bé, s'han gastat molts cents de mils d'euros, però el carrer Sugranyes és un carrer estret, amb aceres estretes, amb escocells dels arbres o clos dels arbres amb 30 centímetres de forat, que passen persones grans en cadira de rodes, i que el dia que es posi una dintre es trenca una cama. I aquell dia vull tindre la gravació perquè se faci costat de que això se li ha dit a l'Ajuntament i té una responsabilitat civil. A l'Ajuntament d'Hospitalet pràcticament els ha cobert tots. Pràcticament els ha cobert tots. I aquí no costaria res, en vez de gastar-se tants cents de mils, tapar els escocells, tapar els clos dels arbres d'aquí de Sugranyes, que total són 50 arbres. No costaria res, això no són diners. I a part vull dir que a veure si podeu treure la pintada que han posat contra l'alcaldessa a la sortida del carrer Sugranyes a terra en lletres d'un metro d'ala. I que no vull dir l'improperi que li diuen. Em dic Griselda Manejas. Un moment, sisplau, un moment, que contestem alguna pregunta. Per ordre, bé, ho de la senyora Montse André de Violant d'Hongria, doncs ho passarem als tècnics de Sants perquè s'ho mirin. Respecte al senyor Francesc Isern, sobre el punt verd, doncs s'ha fet el que es va demanar, s'ha tapat i s'està a veure què és el que podrem fer allà de reposar-ho o no reposar-ho. Podria ser 2 mesos, però les coses són una miqueta més lentes. Espero que... Bueno, ho passarem, si es pot accelerar, perquè clar, jo no sé si ho han de fer els serveis tècnics del districte o bé els que eren d'hàbitat urbà, no? Que eren, no eren els que feien el punt verd, no? No? Ja, ja, ja.
ja m'ho diràs tu. Allà no. Allà no. És el que es va demanar i allà no es farà el punt B. S'està buscant algun altre espai. Hi ha un espai a Sants que no estarà molt lluny del nostre barri, que aquell està una miqueta més avançat la idea i la proposta. I que ja es va presentar en el Consell de Barri de Sants. I no els hi afectarà a la zona de Badal. Amb una zona, es pot dir, eh? Sí, amb una zona de pla buit, es va presentar en el Consell de Barri de Sants, és un espai que formava part de pla buit que hi ha al costat de l'estació de tren, molt a prop, a la zona de Vallespí i molt a prop entre l'estació i el Cine Balanyà, per entendre'ns. Sí. Sí, queda lluny i ja se mirarà si més a prop en tenim. D'això? Aclareix-ho? Vale. Perquè si no continuaria amb l'altre. Eh? Vale. No, a veure, un segon. Respecte a la ubicació d'aquest punt verd, està lluny, diguéssim, és un altre punt verd, no és el punt verd que anava aquí, o sigui, nosaltres teníem previst fer aquest i el que farem a Sants, o sigui, aquest, el de Sants no és la substitució del que s'ha tret d'aquí, o sigui, del que no s'ha construït aquí, bàsicament per aclarir-ho, o sigui, no és perquè estigui a prop o lluny, perquè és un altre àmbit, o sigui, aquell és l'àmbit de Sants i allí on teníem la idea de l'Ajuntament és que hi hagi un punt verd a cada barri, val? Per donar proximitat justament i facilitar la recollida selectiva i per tant el d'aquí doncs no, bueno, finalment ho vam parar i vam comprometre'ns amb els veïns i veïnes de buscar un nou emplaçament, encara no l'hem trobat, justament aquell emplaçament potser no era el més adient, però tampoc és que no teníem masses més alternatives i ara haurem de veure on el podem ubicar. Mentrestant, però, avancem amb l'altre que era... No, deixem acabar... Sí, un moment, que estava acabant de... I llavors la qüestió és que... ja m'he perdut. Bueno, la qüestió és que aquest no... Hem de buscar una altra ubicació, però en tot cas són dos àmbits diferents i no tenen res a veure. Per altra banda, el temps de reposició, doncs, bueno, això d'aquí normalment és per contractes, aquest altre contracte es va anul·lar i potser, doncs, no sé si hem d'enviar la quadrilla a fer un altre contracte perquè hi hagi la reposició del que es va fer allí, que tampoc, diguéssim, no era gran cosa com perquè estiguem atents, però vull dir que ja arribarà, que tampoc no és cap disbarat el que es va fer. En tot cas, un mes, dos mesos, no crec que puguem tardar més. Pel que fa, ja que tinc el poder del micro, que diuen, acabo aclarint, bueno, dient un parell de qüestions respecte al capitalisme, que nosaltres l'entenem de l'altra manera, però bueno, no, ja l'he entès. No. Només dir que no... Sí, però... Sí. Efectivament. I ara és el que a continuació es farà, per exemple, estem no, diguéssim, aquí carrer Escandi, que vaja, allà baix no sé si hi ha alguna cosa capitalista i allà dalt potser sí, però bueno, en tot cas anirà així. Val. Llavors és un debat sobre la millora urbana, sí o no. Però en tot cas, el que farem abans que acabi el mandat es farà carrer Escandi, amb un altre carreró que no me'n recordo mai, però que també l'hem inclòs en el projecte. Sí? Asteràs. I pel camí hem estat fent Tinent Flomesta, Casteràs, Sant Federic, Càceres, Riera Escuder i Jocs Forals. I en tot cas, no fem debats, un segon, quan tinguem una... És que si no em perdo jo i també i no ens entenem massa.
I després ja, de camí ja, per respondre a l'altra persona que també feia referència sobre el carrer Sugranyes, dic que efectivament Sugranyes és un carrer necessari, com crec que ho eren aquests que s'han fet, i com el mateix carrer Escandi, i que en tot cas, no, i en tot cas anotem també la qüestió dels escursells, no, que vostè deia de que, ah, exacte, que ho passem a Parcs Jardins. No, té tota la raó, vull dir, ho passem a Parcs Jardins, que són els encarregats també d'aquest manteniment, i veiem de quina manera ho podem tapar. Val. No fem diàleg, si cas al següent torn podem... I res, vull dir que en aquest sentit Sugranyes està òbviament en la llista de prioritats d'aquesta zona, que creiem que durant aquest mandat hi hem fet una gran inversió pel que fa a carrers, i us puc dir jo que molt més que altres barris, que comparativament la reforma està anant més lenta de carrers, de reurbanització, i que ja els agradaria a alguns que tinguessin el ritme. També és cert que era una zona, un barri, que havia rebut poques inversions en aquest sentit de millora urbana, i per tant creiem que els hi tocava, i per tant també hi hem fet aquesta especial atenció. Perdó, Joan, que t'he robat la paraula. No, és que m'has tret del capitalisme. I sí, m'agrada que em faci la pregunta, però la intenció no era ni fomentar el capitalisme ni l'augment dels preus. Aquesta és la contradicció que a la llarga arribem a pensar, que la contradicció és arregles els carrers perquè que pugin els lloguers o els preus de venda. Aleshores, això és com matar el que ho explica. Aleshores, jo el que li volia dir, que la idea era, primer, i això es va plantejar ja des del principi del mandat, els eixos que estructuraven el barri per donar barri i per crear barri eren bàsicament el carrer que anava des de Riera Blanca fins al mercat. Hi hagi capitalisme o hi hagi comerç o hi hagi el que vulgui, sinó simplement, vale, simplement és per fer un eix, i l'altre eix, que ja ho ha dit el Javier, era l'eix de carrer Escandi. Igual que la part de dalt, els carrers de Merxó de Palau, que també es va arreglar, tota una sèrie d'eixos que el que estan creant és una xarxa clara dins del barri. I amb l'objectiu bàsic i fonamental era de suavitzar el trànsit d'aquests carrers, que aquests carrers no es convertissin en autovies per anar a comunicar o amb la Riera Blanca o el carrer Badal. Aquest era un dels objectius. I aquí venia un altre dels punts que deia, la velocitat i el passebre al carrer Castellà-Sugranyes. En aquests carrers la prioritat és inversa, és a dir, la prioritat la tenim els vianants. Amb aquests carrers arranjats, els vianants són els que tenim prioritat. El cotxe s'ha d'esperar. El cotxe, a veure, un moment, no podem tenir un guàrdia municipal, i no entro en diàleg, un guàrdia municipal a cada cantonada, ni un semàfor a cada cantonada. Es millora el carrer, i el que s'ha d'intentar és que es compleixi un dels 20. I entrem en un altre tema, però això, aquí estem posant motos, bicicletes... Bé, vale. Aleshores, la idea és reduir la velocitat i que s'acostumin a no fer servir aquest. I, a veure, no entro en diàleg, sisplau, si voleu, després ho debatem a un bar. Ara estem fent, simplement intentant contestar. Velocitat, passebre, es passarà al tècnic, als tècnics, als serveis tècnics, si cal en aquella zona posar el passebre o marcar més clarament que la velocitat ha de ser de 20. I vaig a l'altre punt, el del Josep, que ha plantejat-ho de la façana del Mediterrani i Sugranyes i Bacardí. Doncs això s'hauria de preguntar al privat. En aquest cas, el privat és el Mediterrani. Si el Mediterrani no arrenja la seva façana, doncs aleshores allò, si hi ha alguna denúncia perquè ha passat alguna cosa, pot intervenir
al districte. Si no hi ha... Un moment. Estic dient façana. Ara, si voleu, parlem de coloms. S'està fent a nivell de tota la ciutat un projecte d'una alimentació selectiva d'aquests coloms, no les matances que es feien fins fa quatre dies. S'està fent una alimentació selectiva i aquesta alimentació porta uns anticonceptius. Ara entrem en un altre dels aspectes, és que si deixem les escombraries mal posades o deixem menjar en determinats carrers, aleshores això ja es pot fer els projectes antiplagues que vulgueu, que això no s'acaba solucionant. I ja ho dic. Bé, jo no sé si... Jo ja he contestat els punts que tenia el senyor Antonio, el tema dels escorcells ja ho ha contestat el Xavi, es tindrà en compte, es passarà també a serveis tècnics. Fem un altre torn. Hola, em dic Griselda Manejas i no sé si toca el que vull dir, però vull insistir perquè ens ignoren i ens menystenen. No tenim un autobús barri i a mi em sorprèn molt que ningú més del barri no ho demani, no ho entenc. Nosaltres estem en una zona que en teoria estem molt a prop de la plaça de Sants, estem a prop de Can Batlló i de Sant Medí, estem a prop de l'estació de Sants, però de prop res. No tenim un autobús, des d'aquí no tenim res per anar al cap de Numància. Ja sé que està planejat fer un nou cap i un autobús que no sé per on pujarà, però és que hi ha una pila de llocs que no podem anar de cap manera. L'únic autobús que tenim a prop al carrer Badal, els dies de festa no funciona. Nosaltres continuem vivint aquí. O sigui, ja sé que ho he demanat i la contesta és sempre que no toca. Però jo vull insistir, em sembla vergonyós que en aquest barri no en tinguem un bus barri per anar als llocs propers, però que hi ha gent que li costa. Vull dir, anar d'aquí a l'estació de Sants amb una maleta, o has de fer transbordo al metro, o has de pujar des d'aquí a carrer Escandi per després fer més caminada per sota del metro. O sigui, és una vergonya que no tinguem un bus barri, res més. Sí. Hola, sóc en Jordi Sunyer i aquí hi ha hagut dos veïns que s'han avançat amb el que volia parlar. I justament és el tema aquest dels coloms i del carrer Sugranyes, no? Amb la vorera que està tocant a la part del darrere del Mediterrà. Aquí jo crec que hi ha diverses coses. Una, independentment de que potser el Mediterrà hagi d'arranjar la seva façana, això és un tema, però després hi ha un altre problema que jo crec que és el més greu i és el fet de que hi hagi aquesta colònia de coloms que a sobre el que es fa és de que la vorera sempre està bruta, però molt bruta. No és allò que diguis que hi ha una o dos cagades de colom, per dir-ho clarament, sinó que està molt brut. Aleshores, jo crec que des del districte es podrien fer dues coses. La primera, sobretot, és fer una neteja exhaustiva, sobretot des de la meitat de la vorera, des del carrer, passat el carrer Canalejas, no? Fins al carrer Bacardí, que està brutíssim, i després l'actuació d'actuar amb el tema dels coloms. Independentment que puguin haver persones que el que fan és alimentar els coloms, però que jo crec que s'hauria de fer una actuació el més ràpid possible. I perdó, i només per puntualitzar una mica, quan el Joan ha parlat dels carrers que s'han arranjat, perquè tothom sàpiga, els carrers aquests de plataforma única són de prioritat invertida, el qual és de que, a part de que té prioritat el vianant, és que els vehicles, tot tipus de vehicle, siguin a motor o no, no poden passar de 10 km per hora.
Aleshores, perquè tots ho sapiguem, però que clar, que no solament són els cotxes o motos, sinó que hi ha bicicletes i altres estris que avui en dia són els que funcionen per la nostra ciutat. Servidores, sóc la Joana. Jo només volia comentar una cosa. L'altre dia, allà davant de la plaça de Sants, que hi ha el sortidor, que allà cada dilluns ens reunim pels presos polítics. Però llavors resulta que a vegades un dia va ser per la carretera i després va ser allà davant del sortidor, que van desfilar la gent, i ara aquest dilluns va ser en començar pel carrer Galileu, que és allà on vivim nosaltres, van donar la volta per Violant d'Hongria, Joan Güell, van baixar i fins va una altra vegada per allà el que hi ha al sortidor. Però només volia dir una cosa, que no hi va haver, que hi ha gent com van comentar, no hi havia cap urbano. Sort d'aquests que són, que juguen ells, que són, no em surt, voluntaris, ara, que són voluntaris. Hi anaven només uns voluntaris, però la Guàrdia Urbana, que hi ha gent que ho van comentar, que podia haver-hi un urbano i no hi va haver cap urbano. I nosaltres vam passar donant tota la volta i vam tornar una altra vegada. Això trobo que hi havia d'haver un urbano, perquè no ho dic jo sola, eh? Hi ha gent que ho estan comentant mentre anàvem circulant. Jo comento això i moltes gràcies. Hola, sóc la Pilar. És referent a allò que hem comentat abans del cap de Numància, el cap de Numància i el cap de Manso. A mi m'agradaria veure si és veritat que és possible que vinguin professionals perquè s'expliquin per què motiu han tret tot el que han tret de Numància i el posen a Manso. I perquè no es queda directament a Numància. D'acord? Perquè jo pensava que avui estaria i no estan. Hola, bona tarda. Soc la Neus Maria Gràcia d'aquí del carrer Begur. Bueno, diverses coses. Una, comentar això que comentaven també, lo de la bicicleta, els motos elèctriques, rodes elèctriques d'una roda o de dos rodes, que són vehicles sense normativa, que van per la vorera, has d'anar esquivant-los, t'has d'apartar tu, si els hi crides l'atenció, a sobre se t'encaren, i això hi ha normativa de l'Ajuntament, i si la n'hi ha, per què no es fa complir? Perquè això és un continu. Els repartidors de Globo, de Deliveró i tot això, amb bicicletes, amb altres coses d'aquestes, patinets elèctrics, etc, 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 tres quartos del mismo, passant de vorera, parla d'això, per sobre de la vorera i per sobre dels peatons. Clar, això hauria de controlar l'urbana, m'imagino, però nosaltres no veiem urbana, com també diuen aquests senyors. És que abans venien a posar multes, ara ja ni això. Aleshores, pues, si hi ha aquesta normativa, o si ja es pot fer que algú vigili els carrers i cridi l'atenció o expliqui la normativa, o no n'hi ha, no, és que no sé, potser no hi ha normativa sobre això, són vehicles amb rodes que haurien d'anar per la calçada, però sé que no tenen cap mena de control, però com a ajuntament sí que es podria posar una normativa, i sé que a la zona de Barceloneta o aquesta hi ha una normativa, no?, que es compleix amb uns guies i uns llocs pels que poden anar, però per aquí gens, eh? I tot el que gent amb bicicleta va sobre les voreres, que reparteixen pizza sense cap control i tot això, aquest barri és guapo, eh? Una altra cosa era el del bomber, perdoneu. Després, la brutícia general dels carrers, que jo cada vegada que vinc ho torno a dir, i sigui de caques, de coloms, de gos, de persones, de llaunes buides, de merda en general, el barri està sempre igual. Què més? Sí, també tinc un problema perquè jo vaig denunciar a inspecció un veí que feia obres il·legals, sense permís, i la inspectora em va dir que en l'horari que ells treballen no podien venir a fer la inspecció
perquè aquest senyor es posava a treballar de les 8 de la nit fins a les 11 de la nit a fer cops de bueno, a tirar parets, de la, rajoles i això, i aleshores que truqués a l'Urbana. Ja li vaig dir que l'Urbana no ve. Vaig estar trucant a l'Urbana i l'Urbana no va venir mai. Ja va haver un dia que em vaig cansar, no? Aleshores ja no vaig trucar més i ara m'ha arribat que han arxivat la queixa. Però jo crec que inspecció hauria de tenir uns inspectors amb uns horaris diferents per poder assistir a aquestes situacions, perquè l'Urbana no ve. No ve. Així mateix, eh? No ve. I tinc, vull dir que ho podem mirar, que tinc trucades gravades fins que et canses ja de trucar. Aquesta una. I després, ah sí, i també tenim un problema amb un pis ocupat que sempre estan de molèsties, que no els hi pots dir als nens que no poden jugar a pilota dintre de l'escala o agafar l'ascensor si són menors de 12 anys sols o no sé què, perquè a la que li dius això amb una criatura et venen els, dic jo, que deuen ser familiars, que no tinc ni idea ni de qui són, perquè és un pis ocupat de la Sareb, i que et venen, t'aporrea la porta, ja està acabat, trucant als Mossos d'Esquadra, i que si a l'Ajuntament, respecte d'aquesta manca de convivència amb la gent que portem aquí, bueno, aquí vull dir, o al barri jo 20 anys, però bueno, amb altres barris de Barcelona i en què havia un respecte per la convivència dintre de les escales i que a sobre te xulean, se te tiran encima, te peguen de patades en les puertas i a més són gent d'aquesta que es veu que va molt al gimnàs i prenen substàncies d'aquestes que t'inflen, i que sé que provoquen agressivitat. Hola, sóc en Josep, el pesat. Jo m'he oblidat de dir, al carrer Begur, de Casteràs cap a baix, està intransitable. Jo ja ho he dit, la vorera, de Casteràs fins que arribes a l'Espar, tens que anar, per jo que porto un carro d'oxigen, aquesta senyora ja no podia ni anar. A causa, se bolca el carro. Han arreglat els carrers, Casteràs l'han arreglat i aquell carrer Begur tenen pensat d'arreglar-ho? Perquè ja ho he dit 40.000 vegades a cada reunió, jo pensava que ja havien pres nota per arranjar aquell carrer, però ja fa 2 anys i res. I quan deia aquesta senyora sobre els vehicles aquests d'això, anava dient, de transport animal, no, de muscular, de tracció muscular, perquè se dir que animals s'enfadaran, hi ha les, per aquestes patinets que han tret, que són motoritzats, perquè porten una bateria, tenen un pes enorme, perquè si t'enganxen et trenquen les cames, tenen alguna normativa, no tindrien que portar una matrícula, perquè és un vehicle motoritzat. Tindríem que portar una matrícula, tindre una assegurança, portar un xip com mínim, algo. Tenen pensat algo de sobre aquest tema? Ja estic. Sí, jo em dic Antonio Tortajada, volia preguntar si n'hi ha previst dels carrers aquests de Sant Federic i Casteràs, previst de posar uns pilons o alguna cosa per delimitar el que és la vorera i el pas de cotxes. Perquè, bueno, jo no sé si encara ha hagut algun accident, però discussions vàries. I jo he tingut una que, bueno, que si jo trucava un cotxe que venia i me fa apartar i passa pel mig, i si trucava a la Guàrdia Urbana, m'estomacarien. O sigui, d'aquestes discussions n'hi ha diverses perquè aparquen on volen, a dreta i a esquerra. Clar, això és un problema i si no hi ha un accident, a la curta o a la llarga, ho haurà. Jo crec que seria bo, pues bueno, com al carrer de Baix i inclús aquí a Hospitalet han posat uns pilons que delimiten i d'alguna manera pues,
el problema aquest de les cotxes, pues que no sigui així tan... Perquè ja dic, no solament poden passar accidents, sinó que n'hi ha accidents. N'hi ha discussions i fortes. I la gent, pues, bueno, aparca, n'hi ha gent que fa obres, deixa el cotxe tot el dia allà, el passa viandant, i ahí se queda, i a darrere posa un altre, i així. I tenim que anar de dreta a esquerra com voles. Res més. Me llamo Manuel Gallego. Sí, ¿se oye? Soy Manuel Gallego y yo he participado en la comisión de obras durante las obras que ha habido aquí en la calle San Federico. Entonces, en la calle San Federico había una zona de carga y descarga. Y el representante del ayuntamiento, hasta última hora, nos estuvo diciendo que estaba aprobada hacer una carga y descarga de aquí, desde San Federico hasta la Plaza de la Libreta, en Carreras Candy. Y claro, entonces, ¿qué pasa? Que al no haber la carga y descarga de San Federico y poner el Cabravo, pues claro, todos los coches están continuamente montados encima de la calle que se acaba de arreglar, y en cuestión de 3-4 años la calle estará hecha polvo otra vez. Y si estaba aprobada, no sé por qué no se ha llevado a cabo. Y luego después también hay bastantes vecinos que dicen que se tendrían que colocar unas cuantas papeleras más en cada tramo, porque hay pocas y entonces eso da mucha suciedad a la calle. Los topes, ya que ha dicho aquella señora, en todos los cruces yo creo que tendría que haber unos topes, porque los coches por Carreras Candy bajan embalado, y en su granja igual, y en Bagú. Por lo tanto, esto ya se comentó en el seguimiento de obra. Hola, bona tarda. Julián Llepes. Segons el projecte que es va aprovar, a la Rambla dels Jardins de Sants tenia que haver una biblioteca, tenia que haver uns bars al costat de la zona de jocs infantils i un altre allí a l'alçada de Can Vies. Aquests xiringuitos estan buits i sense cap utilització, només per les pintades que fan durant el dia. A sota de Riera de Tena, costant estació de metro de Mercat Nou, hi ha als dos costats que hi ha uns espais que estan completament buits. Si hi ha necessitats al districte, per què no s'utilitzen aquests espais que estan ballats? És a sota del pont. Els dos costats del pont estan amb valles i no s'utilitza per res. Entorno amb l'incivisme a Riera de Tena, a sota el pont, als dos costats, està ballat, però bueno, el dia ahir tenia que haver per fer un punt verd ahir i doni, no molestaria ningú, potser, és una idea. Entorno a l'incivisme, de cara a l'estiu, els veïns del carrer Antoni Camanys i Aledaños tindrem que patir novament els sorolls per la nit a altes hores de la matinada? Ahir per la nit, a les 12:30, vaig avisar al 092. Encara estic esperant que passi. Que passi la Guàrdia Urbana a les 7, a les 8 del vespre, el cotxe patrulla perquè l'he vist passar, no me soluciona res. A mi el que em soluciona és que passin altes hores de la matinada. 2, la 1, les 2, les 3, les 4. No vull tornar a estar com l'estiu passat sense poder dormir. Trucant a la Guàrdia Urbana i al 112, al 092 i al 112, tenen vostès constància, perquè ja les vaig posar una nota ben detallada dels dies que havia trucat i a quines hores. Espero que aquest estiu no tornem a estar com l'any passat. Gràcies. Bona tarda, soc Parisi, veí d'aquí, del barri. Primer faria un enllaç en la intervenció per dir i constatar
que segons he estat mirant mentre estava aquí amb les dades de l'anuari estadístic de la ciutat de Barcelona, de llarg el barri de Sants Badal és el de més densitat de població de tota la ciutat, amb 582,3 habitants. I a més no hi ha perspectives de millora d'aquesta estadística, perquè no hi ha sòl dedicat a equipament nou allà on avui hi ha habitatges. Per tant, difícilment millorarem aquesta ràtio, millorarem aquestes circumstàncies. I treballarem el pla d'equipaments, ens hi apuntarem probablement, però serà difícil que ens en puguem sortir. Llavors, dit d'un barri com aquest, que no és de molta circulació, i ja que no pot tenir equipaments de més, jo crec que la línia que s'ha endegat en aquest mandat i crec que seria una de les apostes a tenir previstes, perquè això no es parlarà en un pla d'equipaments, i en canvi sí que és una línia que pot ajudar a que millorem la manera d'estar de la ciutadania en aquest barri, i és fent més carrers com s'ha fet Sant Frederic, fent com Castaràs, com probablement es farà ara, segons que ha dit el conseller tècnic, el carrer d'Escandi, també el carrer Estaràs. És a dir, si logrem millorar que la circulació sigui realment residual i no sigui per accedir a altres llocs, probablement aquest poc confort d'equipaments que tenim el podrem suplir a partir d'uns carrers on puguem deambular i caminar més tranquil·lament. Això és com un element d'hipòtesi a plantejar. I l'altre sí que és un element que va en línia amb tot això i que m'agradaria com a ciutadà que visc en un dels carrers que s'han fet demanar paciència a la ciutadania, perquè és molt fàcil dir jo llavors davant d'un argument com aquest que em poden atropellar un nen o que hi ha un cotxe que està a les 24 hores a la vorera, si es diu això jo difícilment puc tenir elements per contrarrestar intervencions com aquesta, però sí que demanaria paciència a la gent, perquè no hem vist que hi ha barris a la ciutat, carrers a la ciutat de Barcelona, on no hi ha fitons i els vehicles circulen a poca velocitat. Voldria només que féssim l'exercici de pensar en els cotxes que passen per Canalejas, on hi ha fitons, i els cotxes que passen per aquí, per Sant Frederic Castaràs, on no hi ha fitons, i la velocitat de circulació dels vehicles és molt diferent, perquè allà on hi ha un fitó, qui va amb un cotxe considera que el que queda al mig és el seu espai i només el seu espai de circulació, mentre que si ens empoderem de l'espai públic, del carrer, si en comptes de caminar pels extrems comencem a caminar pel mig dels carrers fent-los nostres, probablement acabarem fent-los nostres. I això ho dic perquè entenc que el fitó és un atractiu molt especial, però mirem carrers com Joaquim Costa, on es veu que la gent pot circular per allà. Anem a la zona de les Corts, al costat de la parròquia aquesta, de la plaça aquella, on realment els carrers són peatonals. Allà s'ha fet una inversió important perquè sigui espai pel ciutadà i la ciutadana, i allà ha guanyat la ciutadania molt. És un tema de paciència, és un tema de temps, però probablement arribarem a aconseguir-ho. Tinc una línia d'argumentacions de per què va molt bé que hi hagi això, però no la faig. I he llegit també a l'Ajuntament sinistralitat en temes de prioritat invertida i no he trobat que s'empitjori l'accidentalitat de la ciutat i dels barris en els llocs on hi ha carrers amb prioritat invertida. Per tant, jo voldria que es fes des del poder públic es fes un esment important al fet aquest de convertir el carrer en l'espai de la ciutadania, especialment en territoris com aquest, que són residuals dins del que és la circulació en una ciutat tan densament poblada també com és Barcelona. Hola, bona tarda. Soc Montserrat Mercader i he participat també en la comissió de seguiment del carrer Castaràs. Com ja sabeu molts de vosaltres, sempre la meva pretensió ha estat el millorar en quant a bellesa i confortabilitat al carrer. Doncs bé, atès que
atès que ja ha esdevingut una realitat que tenim els contenidors ja fixes davant de la porta, ho intentaré més vegades, vull dir que no claudico. Què hem aconseguit amb això? Doncs mira, celebrem doncs, que tenim més brutícia al carrer, celebrem que tenim més pipicans al carrer, perquè cada arbre s'ha convertit en un pipicant. I alhora també les voreres han esdevingut també pipicants. Brutícia, pipis, caques... Bueno, és el resultat de tot això. Davant d'això, doncs, per pal·liar una miqueta els efectes aquests, jo sí que us demanaria, sisplau, si es pot accelerar o es pot augmentar el nivell de neteja de carrers més sovint. Perquè bueno, jo tampoc estic quasi fins a aquestes hores, no? Però jo tampoc veig massa neteja. Jo no sé si els veïns que n'hi ha per aquí que freqüenten més al matí al carrer veuen alguna màquina de neteja. Jo ja he escrit diverses vegades ja a la bústia del ciutadà doncs, demanant, sisplau, que netegin els contenidors. Ja se m'ha dit que jo no ho pregunti més perquè, doncs perquè ja no es pot fer res més. Però sí que demanaria, sisplau, que es pogués netejar més, així com Mercat Nou i els voltants del mercat es netegen dos cops a la setmana, perquè ho veig dels dimarts i dijous quan baixo el metro a Mercat Nou, jo veig que es neteja amb una màquina, amb aigua i gent escombrant i netejant. Doncs ja que el carrer Casteràs ha esdevingut el carrer entre Sugranyes i Begur, ha esdevingut el de subministrament dels altres carrers perquè tenim tot allà, doncs almenys pal·liar una miqueta els efectes i que netegessin més, sisplau, perquè està brut, es veu molt brut. I el que jo voldria és que igual que Sant Frederic o Càceres han guanyat amb bellesa i han guanyat amb estabilitat i amb harmonia al carrer, doncs així és com nosaltres tenim allà tot, els equipaments, les càrregues i descargues, la fruiteria, el dia, tot això, a veure, que se'ns cuidi una miqueta més, que se'ns mimi una miqueta més respecte als altres carrers, que per molt que no tinguin pilons, no tenen tanta freqüència de pas també, perquè hi ha el col·legi, les mares que venen a buscar els nens, la fruita, el dia... Jo ho exposo i és, ja sabeu que és una reivindicació meva des de sempre, perquè m'agraden les coses que siguin maques i que es cuidin. Jo entenc que el civisme l'hem de tenir tots, però ja se sap que hi ha persones que no, doncs que no entenen. Jo agraeixo això. També recolzo la postura d'aquest senyor, el comentari d'aquest senyor del carrer Sugranyes, dels forats dels arbres, perquè són uns forats enormes. Són enormes. El meu pare va caure amb un ja fa uns anys, no ara. I sí, bueno, no vam fer res. Però recolzo això. Recolzo això i també hi havia un comentari per aquí que recolzava, però ja s'ha oblidat. Vale. A veure, ara respondrem. Per això us agraeixo, per això a tothom, l'atenció. Respondrem les últimes preguntes fetes, enquestes, i donem per acabada la reunió. No, però es queda una més. Bueno, per destacar algú positiu, sempre sóc una mica crítica amb la plaça Olivereta, vale? Avui estic content, no? Perquè sembla que es veu la llum. Primer, pel tema del curset aquest que feu pels tenedors de gossos i tal, pues, a veure el feedback que ens doneu, com ha anat l'experiència, no? A veure si serveix per a algú, no? Perquè al final és un problema comú i repetitiu. I després pel tema del projecte de l'Olivereta, vale? Que veig que ja està bastant, bueno, tenim pel menys calendari, i sapiguem com està la situació a nivell municipal, vale? Si, i ja ha dit el Xavi abans que una vegada que el projecte executiu pues, estigui més o menys segellat, no? O validat pels veïns,
quan es canvi de legislatura, n'hi hauria alguna possibilitat perquè els equilibris municipals són complicats, no sé si repetireu o no repetireu, els altres implicats, els altres partits o tal, poguessin o sapigué el compromís que poden tindre respecte a aquest projecte, no? Ojalà, bueno, al final, si sou vosaltres, vosaltres, si sou uns altres, doncs uns altres, no? Però vull dir que també puguin participar, suposo que aquí n'hi ha persones d'altres partits o i tal, doncs un projecte jo crec que és bastant important, no? Per lo menos per aquesta zona, perquè no n'hi ha espai verd i és una plaça que està molt desorbitada, i si, bueno, al final entre tots esdevé un projecte que està tothom en consens, que després no es paralitzi 4 anys més i que hi hagi un compromís no sol per part vostra, que veig que n'hi ha, no? Sinó per part del resta de partits, no? de cara a un futur. Gràcies. Agraïm molt els comentaris i hem apuntat, doncs, la majoria, algunes de reivindicacions o queixes més des de lo quotidià del barri. Contesto algunes ja s'han anat repetint i per tant tampoc és una cosa que tinguem la solució ara, sinó que ho traslladem, doncs, com a reivindicacions veïnals als diferents departaments i fem seguiment, no només amb el Consell de Barris, sinó en els diferents espais de participació, com el tema dels coloms, que jo ara mateix no tinc la clau de com fer-ho quan està focalitzat. Sí que n'hi ha un pla més a llarg termini de reduir a la meitat. Sí, vull dir, que ja era un pla prou ambiciós. El tema és què fem quan hi ha concentracions en un lloc determinat sense caure en això, no? En les matances de coloms, que crec que ja són pràctiques que ningú no vol i que s'ha d'intentar treballar d'una altra manera. Però bueno, que hem pres nota de tots aquests temes. Comentar només un tema, bueno, alguns, intento donar resposta a alguns, que sí que tenim resposta. La Griselda, per exemple, començava, que ara no sé si ha marxat, no està aquí, a la tardor de 2018, sé que no és un bus barri, però tindrem el B1, que almenys ens connectarà, que vull dir que també la nova xarxa de bus ens dona algunes oportunitats, jo crec que bones, no? Tots aquests canvis són complicats, però alguna bona notícia sí que tenim, i crec que el B1 aquí sí que és una bona notícia, perquè ens ve des de la Marina, ens connecta Gran Via, connectarà tot Riera Blanca, carretera de Sants, puja a les Corts, ara no sé exactament el recorregut, però és una freqüència de 7 minuts, és d'aquells autobusos que, bueno, que ha de funcionar bé, que ens ha de connectar bé. Tot i així, jo crec que quan tinguem ja tota la xarxa de busos implementada, sempre caldran revisions i veure què ens està faltant, què no tenim els caps de setmana, quines freqüències són més llargues i, per tant, seguim treballant. Però almenys ja no és un no i no tindrem i no ho parlarem, sinó tindrem un B1 i serà aquest any, que crec que almenys n'hi ha una zona del barri que la connectarà. Vostè comentava més específicament equipaments sanitaris, que probablement, doncs, aquesta no serà la solució definitiva, però sí que és un autobús que passarà pel barri i que ajudarà una mica a millorar o bastant, perquè la freqüència serà de les més altes de verticals. El Sunyer, l'amic Sunyer, comentava el tema de coloms i sugranyes. La Joana, em comentava el Joan que sí que n'hi havia. Jo, bueno, si la Joana estava allà i no ho ha vist, jo faré la consulta. Com vostè sap, el Joan també hi era i la va veure, vaja, bueno. Estava darrere. Pues no. Vale. És igual. No. Hi ha dies que sí, hi ha dies que no. Perquè van comentar i no hi havia cap urbano, però hi ha gent que manifestants, pels presos. Ja. Sí, la dels dilluns, que és una mobilització. Bé, prenem nota del comentari de la Joana. També la Pilar deia, i ho comentàvem al principi, que és veritat, i que hi ha marxat, bueno, que consti en acte, que ens sembla interessant també poder tenir una sessió parlant de Numància, de Manso, que vingui algú de salut. Deia el Xavi, es va acabar valorant fer-ho amb l'apertura del nou CAP, perquè ens puguin explicar també, doncs, com anirà, quines zones estarà donant servei, com, no? És una mica més des de l'apertura de Roger. I per tant queda pendent veure en quin Consell de Barri ho fem. Tampoc puguem trigar massa perquè ja acaben les obres a l'estiu. Sí, comentar, ara potser podíem passar-te la normativa, que no tothom la sap, però vaja, bàsicament n'hi ha una entrada de nous
vehicles de dos rodes, molt molestos, molt molestos, i sobretot en algunes zones de la ciutat. I bé feies referència a l'ordenança que es diu ordenança de circulació de vehicles, de vianants i de vehicles. Bàsicament el que fa és, excepte en algunes zones de la ciutat, perquè allò ja és que no pots ni utilitzar la vorera, no? I realment hi havia un problema greu d'ús de via pública, aquests vehicles han de funcionar com les bicicletes. O sigui, no, vaja, tenim aquí l'ordenança que si tens realment interès te la podem enviar. De fet, té noms raros realment perquè es fa una classificació de tots aquests, perquè és una novetat. Exacte. I alguns són elèctrics, altres no, altres van... Vaja, n'hi ha hagut tot un desenvolupament en aquesta matèria. Sí, alguns, fins i tot nens que van al col·le ja al matí amb aquestes... Grinklins té un nom que la meva mare no sabria. Són jeans elèctrics. Són vehicles. Són vehicles. No, crec que això no ho sé com funciona. No ha de tenir un seguro. No, aquest no està obligat a tenir un seguro. Sí, això és tot un debat, certament. Cert que també es posen multes. O sigui, nosaltres signem i de fet l'altre dia ens arribava una queixa d'una senyora que li havien multat 3 vegades en un mes. I era com, clar, et sorprèn tant una cosa com l'altra, però signar multes signem. També és mala sort que 3 vegades i alguna cosa hauràs fet si t'has emportat 3 multes, no? Vull dir que tampoc per no fer res. Aquí es va apostar molt clarament també per desenvolupar carrils bici perquè realment n'hi hagi un espai per on puguin anar i per tant no tinguin l'excusa de dir no, com no tenim espais per on anar-hi, anem per la vorera. Jo crec que s'ha fet molt bona feina en el desenvolupament. Si us plau, no, ara no. Bé, el tema dels pisos ocupats, si igual que del seguiment que no s'ha fet algun informe, sí que estaria bé tenir les dades perquè n'hi ha processos de mediació que podem també treballar en com reduir l'impacte que estan patint, no, a la seva escala. Tema dels pilons i també de les obres que tenien un càrrega i descàrrega. Vaja, aquí l'hem explicat i hem posat les imatges de totes les obres que hem anat desenvolupant en aquest mandat. No les conec totes de memòria, però habitualment en una plataforma única no es posen càrregues i descàrregues perquè seria al contrari del que estàs intentant promoure. Tu intentes promoure l'ús del, no, la prioritat, la priorització del vianant. I per tant, jo ara no recordo, però diria que no hi havia aquest càrrega i descàrrega. A Carreras Candi, sí, a Casteràs, vale, havia entès a Casteràs. En tot cas, està pendent de fer, en principi, les obres de Carreras Candi comencen, exacte, després de l'estiu, es planifica aproximadament un any d'obres, ho explicarem tot aquí perquè aquestes obres normalment, com està passant ara a Hostafrancs, són carrers molt llargs que hem prioritzat perquè Carreras Candi jo crec que és un carrer dels més principals, no, d'aquesta zona, i es farà per fases per no afectar el trànsit i es deixen oberts, es fa tota una planificació i això es decideix a la comissió d'obres i per tant ho portarem aquí i ho explicarem. El tema dels pilons, de moment no hi havia una planificació de posar-los. Els xiringuitos dels jardins de la Rambla Badal és un tema que està portant l'àrea central, que estem esperant quan tinguem informació sobre la seva apertura i com es gestionarà, doncs ho compartirem. Jo molt d'acord amb la radiografia que feia també el Parisi sobre... També és bastant extrapolable els temes de neteja. Nosaltres podem estar aquí tot el dia netejant, però si cada vegada, no? Si el meu gos es fa la caca i jo no la recullo, si jo tiro el, no? Menjo un xupa-xup i tiro el d'allò a terra, sí, podem anar incrementant constantment els serveis municipals. Però crec que també ens hem de plantejar si això és el que volem o també fem, no? Aquí, en aquest Consell de Barri, jo he pres nota algunes vegades que tenim aquest carrer un problema de neteja, incrementem. Però vull dir, la dinàmica no pot ser cada vegada posar més serveis municipals perquè està molt brut. La dinàmica també ha de ser de conscienciació ciutadana i d'educació, de gestió, a nivell de civisme, no? Fins i tot, que tenim espais al districte on hi ha un impacte... No hi ha
es fan... Si ho fa un veí, si ho fa un veí, s'engega. Aleshores, si veuen algú amb uniforme... No, ho fem entre tots. Jo crec que n'hi ha molta part... O sigui, n'hi ha veïns i veïnes que fan una tasca increïble, fins i tot com a líders dins de la seva comunitat, de dir-li al nen de no et pugis aquí, de no... Però, òbviament... Però, òbviament, no, no és un tema només d'incrementar neteja. I això, la radiografia que feia el Parisi, sí que és cert que tenim Joan de Sada, que és un... Òbviament, els de Badal d'aquesta zona, allò allà els hi queda com si fos Sants. Però allà tindrem el poliesportiu, l'escola Bressol, el nou CAP, i encara ens quedarà definir algun espai d'equipament que pot estar destinat, no? I que en el marc del pla d'equipaments, doncs... Com? La gent gran ja diuen per aquí i això és el que acabarem de decidir. Per últim, no sé si m'he deixat algo molt, molt tal, però bueno, volia agafar alguns temes més particulars, la resta ens ho portem per fer seguiment. La plaça de la Llibereta, aquí n'hi ha una eina molt de detall que es diu Programes Electorals del 2019 i crec que és important que també n'hi hagi aquest consens, com han hagut en altres temes. De vegades sembla que ve un nou partit polític al govern i es carrega tot el que ha fet l'anterior. Nosaltres hem continuat moltes coses que havia engegat el govern anterior i que hem celebrat. No sé, la lleialtat sencenca pot ser un cas, obres que s'han inaugurat, equipaments com la Marina, el poliesportiu, i si nosaltres no continuem, segurament un altre partit celebrarà moltes coses de les que hem començat. Bàsicament perquè en 4 anys, entre que dissenyes el projecte a l'executiu, l'avantprojecte a l'executiu, licites l'obra, doncs moltes vegades se'n va al següent mandat. Jo crec que en aquest cas podem trobar bastant de consens. També participar en aquests espais, deixar el projecte preparadet, vaja, crec que és bastant senzill trobar aquest consens i que totes les forces polítiques del districte incorporin en els seus programes de Sants-Montjuïc la reforma o tirar endavant, ¿verdad, Jordi? Aquí tenim Esquerra Republicana dient que sí, amb el cap, mira, moment d'atenció. I per tant, no és un projecte, no, Jordi? No és un projecte que hagi de, vaja, que creï un greu conflicte. Ja està, no? Tens alguna cosa més, no? Moltes gràcies. Bueno, senyors. Gràcies per la seva assistència. Bona nit a tothom.